Un cop acabat el debat, passarem ara... Sí, conseller? Rèplica, emparant amb l'article 85.6. Molt bé. En tot cas, pot participar el govern quan cregui convenient. En tot cas, sàpiga que cobra torn, que llavors els grups podran intervenir a posteriori seu. En tot cas... Bé, diputades, diputats, permeti'm un breu torn de rèplica, atès que s'han dit algunes... Un moment, conseller, sisplau. Si no hi ha interès pel tema, els demano que abandonin l'hemicicle i, si no, callin i escoltin qui té l'ús de la paraula en aquest moment. Gràcies. Deixi'm començar per la diputada Alícia Romero, amb la qual tinc una apreci personal, i de fet m'ha sabut greu que fos vostè la que interveniés, perquè el que li hauria de dir ara no li agradarà. No li agradarà i en aquest sentit dir que bé, vostès, els del Partit Socialista, poden discrepar de la política en l'àmbit de l'administració pública i poden criticar el govern amb tot allò que considerin, i de fet així ho ha fet vostè i de forma molt respectuosa. Però el que no és digne, el que no és digne del que vostè ha fet en la seva intervenció, és dir que si no vam tenir president de la Generalitat és perquè va ser com gairebé culpa nostra que no poguéssim tenir o escollir un president de la Generalitat fins al mes de maig, pràcticament, i estar 6 mesos sense president. Escolti, vostès en aquest sentit han estat uns aprofitats. Uns aprofitats. Sí. Deixi'm que li digui, si vostès s'arriben a trobar al Partit Socialista amb la situació que ens hem trobat, tant Junts per Catalunya com Esquerra, intentant votar un president de la Generalitat, i ens haguessin faltat diputats perquè es troben, molts d'ells, amb la impossibilitat d'assistir en aquest ple, aquests dos partits haurien facilitat als diputats per no alterar les majories d'aquest departament i poder escollir un president de la Generalitat. Li puc ben assegurar. Aquesta és la diferència entre vostès i nosaltres. Vostès són uns aprofitats. Però anant al tema de la qüestió. Miri, senyora Romero, una notícia val més que 1000 paraules. Batet no tocarà ni una coma de la llei d'estabilitat pressupostària perquè el govern pugui pagar les pagues extres. Home, alguna responsabilitat deuen tenir vostès? Alguna responsabilitat deuen tenir vostès? O no en tenen cap? Què ens està demanant, senyora Romero? Ens està demanant que desobeïm? És això el que ens demana? Ens demana que desobeïm? Digui-ho clar. En tot cas, deixi'm que li digui que vostès ens apliquen aquella màxima que ens lliguen els peus i després ens acusen de caminar a poc. Home, una mica de barra, una mica de barra. Una mica de barra tenen vostès. Miri, perquè no hi hagi cap dubte sobre el nostre compromís respecte al pagament d'aquestes pagues extres i que vostès podrien facilitar flexibilitzant la regla de la despesa. Conseller, sisplau. Gràcies. Continuï, conseller. Els anuncio, doncs, que perquè no hi hagi cap dubte que nosaltres, i fugint segurament d'aquella PR que diuen que no van votar i que vés a saber ara, diguéssim, quin van ser allà hi havia gat amagat, segur. En tot cas, dir que anuncio que presentarem una iniciativa parlamentària precisament per flexibilitzar la disposició addicional 41 de la Llei Estatal de Pressupostos que ens impedeix en aquests moments fer servir recursos públics o recursos propis per no retornar aquestes pagues. Vull veure què votaran vostès en aquesta proposta. I els anuncio que això ho farem properament en el ple d'aquest Parlament. Senyors dels comuns, estem molt d'acord amb algunes de les qüestions que han plantejat. Home, dir-los que vostès són pares o mares, no ho sé, això ja m'ho aclarirà vostès, de la criatura del pressupost espanyol.
I en aquest pressupost que vostès haurien pogut i tenen mà per negociar a través del seu grup a Madrid, doncs haurien pogut ja incloure, en aquest cas, aquesta excepció en la llei de pressupostos de l'Estat i que, per tant, en l'eventualitat que aquest pressupost s'aprovés, doncs automàticament poguéssim ja fer efectiu aquest pagament. Vostès això no ho han fet i, per tant, menys fressa i més endreça. En tot cas, els demano que ens ajudin a convèncer els seus socis de Madrid, que ens ajudin a convèncer el Partit Socialista per tal que això sigui possible. De la resta de grups, només destacaré en aquest cas la intervenció que ha fet el senyor de Ciutadans, en la línia que ha parlat molt poc d'administració pública, demostrant el seu interès precisament per les reivindicacions, en aquest cas, que tenen els sindicats i, com sempre, ha destinat el seu debat cap a qüestions més relatives. En primer lloc, m'ha sorprès la seva visió sobre un dels processos més importants que està vivint al segle XX, com és la digitalització. Vostè l'ha anomenada matraca. Matraca. Home, si aquest és el seu concepte que té sobre una de les principals transformacions que estem visquent, Déu me'n guard que arribin mai vostès a cap govern enlloc. Déu me'n guard que arribin vostès mai a cap govern. Però, en tot cas, com sempre, al final han derivat la seva intervenció cap a l'espai, diguéssim, relatiu als llaços grocs que hi ha en algunes de les conselleries o en d'altres indrets d'espai públic. Escolti, 40 anys de símbols franquistes als carrers i no han dit res. Ara veuen llaços grocs i tot són problemes. Realment no tenen vergonya. I finalment, senyor Albiol, escolti, vostè parlant de drets socials, de retorn de pagues, està en tot el seu dret de fer-ho, però la veritat és que té molt poca credibilitat. El seu interès pels drets laborals és inversament proporcional al nombre de cops que ha vingut a la Comissió d'Administració Pública, o sigui, 0. 0. Per tant, si tant interès té, sisplau, vingui alguna vegada a la comissió. Escolti, és molt legítim que vostès ens vulguin, com a vegades també diu el president, que ens apretin. Escolti, apreti'ns. Nosaltres, amb aquesta negociació que hem fet amb els sindicats, estem intentant arribar al màxim de retorn dels drets laborals que molts d'ells s'han perdut al llarg d'aquests anys. I en els que encara no hem aconseguit recuperar, estem treballant per recuperar-los. I aquí hi ha el retorn de les pagues del 13 al 14. La nostra voluntat, la voluntat d'aquest govern, és poder-ho fer efectiu. I per poder-ho fer efectiu també necessitem el suport, en aquest cas d'alguns grups, per tal que això sigui possible de cara a desbloquejar la llei d'estabilitat pressupostària del govern de l'Estat, perquè si no, per molt que acordem amb els sindicats, serà molt difícil que puguem fer el retorn d'aquestes pagues tal i com ens agradaria. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. Atès